El Teatre Fortuny de Reus acollirà una edició més del Premi Internacional de Dansa Roseta Mauri. 27 ballarins, la majoria d'ells catalans, i dos internacionals mostraran el seu talent durant els dies 21, 22 i 23 de març amb la presència d'un jurat professional presidit pel mestre de ballet del Royal Ballet de Londres, Ricardo Cervera. Henning Albersten, Agnes Letestu i John San Martín conformaran la resta de jurat. Ella, a més de membre del jurat, també és l'encarregada de fer de mestre del repertori contemporani, perquè el concurs, a banda de classes de dansa clàssica, també es jutja als concursants la capacitat d'adaptar-se a nous llenguatges, com us deia abans, que és el que avui en dia es requereix a les companyies. La novena edició del certamen, i coincidint amb l'any Roseta Mauri, augmenta el nombre de beques a atorgar. Els participants optaran a 11 beques i 8 ajuts per a la formació, a banda dels premis econòmics dels 3 primers guanyadors. Aquests opten a 5.000, 2.000, 1.000 i 600 euros en funció de la posició. En la mateixa línia, la Royal Academy of Dance ha decidit incrementar l'estada de la seva beca per als concursants més joves. Para celebrar también este centenario un poquito adelantado, la beca, que normalmente es de una semana de duración, este año la ampliamos a 2 semanas, 2 semanas consecutivas de duración. Nosotros pretendemos cubrir un poquito más esa parte de los bailarines con menos edad, que si bien no muchas veces es que les falte técnica, pero sí que les falta intención, les falta rodaje. Entonces, casi que está más destinado a ellos esta beca de Royal Academy of Dance. Els guanyadors del premi tindran l'oportunitat de compartir escenari en la gala del 23 de març amb destacats ballarins del panorama estatal, com Filipa de Castro, Carlos Pinillos i Adela Ramírez, entre d'altres.